Hola, què tal? Com estan? Molt bon diumenge. Acabem la setmana i ho fem parlant d'aquest risc de ruixats que seguim mantenint durant les tardes. Avui a la tarda disminueix respecte a la tarda que vam tenir pluges, ruixats i tamborinades generalitzades en molts punts de la comarca. Com hem de començar aquesta pròxima setmana? Doncs en general amb el mateix patró meteorològic. Els matins més assolellats, més aprofitables, les tardes més insegures, si més només ennuvolades i amb possibilitat d'alguns xàfecs. Comencem, per tant, aquest dilluns al matí fent parlant de força, tranquil·litat. Es formaran boires aquesta pròxima nit, especialment vessant per la serra transversal, alguns núvols baixos a Falgars, a la Vall d'en Bas, també la zona de Sant Miquel de Castelló, així com el Far a la Salut, algo de mala visibilitat a primeres hores, alguns núvols prims que al llarg del matí poden anar entrenyint en el cel i que es poden combinar amb algunes nuvolades que abans del migdia, mig matí, ja puguin fer acte de presència a la Vall de Bianya, a Riudaura, a la Vall d'en Bas i a tota l'Alta Garrotxa, com a Negre, Bassegoda, Pic de les Bruixes, Vall d'Ormoller, zones altes de la Vall de Llierca, també a Beget, òbviament, a la Vall de Llierca, com dèiem, zones altes de Montagut i Oix. Per tant, un matí variable en aquests sectors, però de moment el temps aguantarà. La tarda es preveu més insegura, el temps més inestable, o allà on hi ha més possibilitat de tempestes fortes és a la Vall de Bianya, a Beget i a l'Alta Garrotxa. Allà les tempestes poden descarregar amb força, poden acompanyades de calamarsa i de fenòmens tempestuosos, poden descarregar amb ràbia, molta aigua en poca estona. No es descarta algun ruixat o alguna gotellada que pugui arribar fins a Riudaura, fins a la plana d'Olot que se senti tronada lluny, o també alguna gotellada intermitent, poca cosa, a Castellfollit de la Roca, Argelaguer, a la Canya, a Sant Joan les Fonts, a la Vall de Llierca, Montagut, en aquest sector, a Tortellà, a la tarda, temps una mica més insegur i ennuvolat, amb risc d'algun ruixat. Però insistim, les tempestes més fortes al nord-oest de la comarca, Vall de Bianya especialment. Temps variable entre ennuvolat i tapat a la Vall d'en Bas, a tota la serra transversal, a la Vall d'Hostoles, és menys probable que hi hagin ruixats i tempestes. Més bon temps amb més clarianes a Santa Pau, a la zona volcànica de la Garrotxa i a la Vall de Mieres. A la tarda hi poden arribar alguns núvols, però en general sense possibilitat de precipitacions. Ambient variable durant la tarda també a la Baixa Garrotxa, Besalú, Maia de Montcal, Beuda, zones pròximes. Aquesta és la radiografia del temps demà a la tarda, que esperem diferent en funció de la zona i en funció del moment. Temperatures mínimes sense canvis, una mica de fresca matinal, però pugen una mica, observin que el dígit, un dígit, ja només queda restringit a la Vall de Bianya i a la Vall d'en Bas. Això vol dir que ja les temperatures estan per sobre d'aquests 10 graus, 14 a Santa Pau, 13 a Besalú. No és fred en hores nocturnes, una mica de fresca, però és una fresca bona, perquè després les màximes ja s'enfilaran. Pujada de les temperatures diurnes, 31 graus previstos a Besalú, 29 a Santa Pau, a Olot, 28 a la Vall d'en Bas, 28 a Sant Joan les Fonts, 27 a la Vall de Bianya, on quan descarregui baixarà la temperatura i es refrescarà d'una manera contundent. Ruixats de tarda a la resta de comarques de Girona, però no tot arreu. A la Cerdanya, al Ripollès, Pirineu, poden arribar fins a les Salines Alberes Empordaneses, interior muntanyós de l'Alt Empordà. Nuvolades de tarda, creixent, a Osona, evolucionant, a l'interior de la selva, al Pla de l'Estany, resta de zones de l'Alt Empordà, però en canvi farà més sol, com més al sud de la Costa Brava ens trobem. Selva Marítima, Tossa de Mar, Lloret de Mar, Baix Empordà, el Gironès, la mateixa capital, una tarda força plàcida i un dia en general força tranquil i força càlid. Temperatures màximes que tiren cap amunt. Les mínimes també ho fan, no farà tan fred aquesta pròxima nit. Què ens espera els pròxims dies? Com es va movent aquesta setmana? Doncs amb rebombori i amb pluges de tarda. Dimarts seran més extenses que no pas demà a la tarda. Agafaran més municipis i potser també seran més persistents al llarg de la tarda. Poden acompanyades de tempesta i poden ser fortes. Dimecres seran menys extenses que demà a la tarda, però més importants que no pas aquest dilluns a la tarda. Així doncs, dimecres, ruixats, inestabilitat durant les tardes, serra transversal, Vall de Bianya, la Vall d'en Bas, menys a la Vall del Fluvià, especialment a la Baixa Garrotxa, una setmana una mica més tranquil·la en aquest sector, tot i que dimarts a la tarda també hi plourà, i dijous, atenció, les tempestes podran ser fortes a la Vall d'en Bas, al Puig de Calm i a la serra transversal, sempre a la Baixa Garrotxa, Besalú i zones pròximes, Mieres, es mantindran una mica més al marge d'aquesta inestabilitat. I tot plegat amb calor. Temperatures normals per l'època de l'any, no una calor desfasada, però en definitiva sí, temperatures que ens recorden ja que va avançant el mes de juny i que l'estiu ja és aquí. Com a mínim el meteorològic, l'astronòmic arribarà el 21 de juny, passades 34 minuts de les 12 de la mitjanit, hora peninsular. Nosaltres ens acomiadem aquí.
Moltíssimes gràcies per ser-hi, per deixar-nos i ser una setmana més. Fins demà, recordant que a la tarda tempestes que poden ser fortes a la Vall de Bianya. Que vagi molt bé, adeu-siau.